Bueno, i anem a l'altre tema, al tema del gran Johnny Depp. Oh, uf. Ahí n'hi ha mandanga, Uf. Ahí n'hi ha salseo. Uf, quina telenovela de Juit que estan fent que, a veure, a ell l'han cancel·lat de tots els puestos, però este Juit segur que pararà al final en Netflix, perquè és que està seguint una cosa brutal. Entres en TikTok, la gent col·locant coses del Juit. Entres a YouTube, coses del Juit. M'estranya ara, perquè a lo millor no hi haurà Juit, per lo que siga, quasi sempre és trending topic. Però és que, clar, han aconseguit fer un salseo de gent molt gran, perquè, clar, arribar a Hollywood no és cosa fàcil, i el que ha passat és que, a part, ho estan televisant des dels tribunals, saps? Però, em pensava que era alguna cadena que sabia quedar, perquè són capaços d'alguna cadena quedar-se drets i dir, anem a televisar el Juit. Fairfax County, en Virgínia. Uah, ni idea. Aleshores... És una cadena que no pilles. No arriba a pillar-te-les a fort. Estan televisant-ho i res. Ahí, clar, què passa? Per què entra aquest morbo ahí? Perquè resulta que teòricament la dona havia sigut infiel. Que ara ho relacionem en Elon Musk. Perquè teòricament uns dels que havia sigut infiel havia sigut també ell. El portava a casa. El portava a casa i tal, perquè n'hi havia... Espera, anem a fer una cosa. Cuidao, perquè en aquestes coses de Juit... Per quina mania de dir aquesta paraula? No la tinc que dir. N'hi hem com dir que espai perquè no sabem, no podem juzgar i dir ho ha fet i no, sinó... No, teòricament, saps? Supostament... Sí, suposadament, no sé que després vinga un abogat d'ella o de... Què ho dit? Què ho dit per ahí, idiotes. que la gent... Que vos talli el canal. A la mínima en seguida salten. Sí. Bueno, doncs això, que la història és que com ella, suposadament, s'havia liat en Elon Musk, personalitats també de Hollywood, aleshores estan tots a veure per on trauen, entre cometes, la merda, m'entens? Volen saber a veure qui està per ahí clavat també. Gràcies a aquesta televisió també veus les juais dels abogats. Sí. Uf, com fan les preguntes per intentar pillar o... Vaig veure coses brutals i el Johnny Depp com de coco, o no sé si és que ell tindrà molt de coco o estarà molt ben assessorat. Primer, estan assessorats, jo també ho he seguit, estan assessorats. Aleshores també saben molt bé, són cineastes, saben molt bé com expressar les coses perquè clar, el tuit és de... el que passa és que tindran que arribar a una conclusió, però n'hi ha jurat popular. Val? Aleshores, clar, t'estàs referint a diversa gent que realment no es jutge i que tenen que arribar a una conclusió. Per tant, arriben a cadascú d'ells per sentiments, moltes vegades. Les emocions i els sentiments. Claro, perquè això és el que estàvem parlant antes de començar, Ramon i jo, també la mania, tio, de dir Ramoncín, tio. Sempre parlem un poquet antes dels temes i parlem això i els dos hem coincidit, ojo, jo no estic ni a favor ni en contra de ningú, però ella sí que dona la sensació de que està actuant molt més que ell. Sí, de fet, el que s'ha dit és que ella, el seu vestuari inclús, està intentant matxacar-lo o clavar-se en la seva... Copiar-lo, sí. És com si digueres, ell porta un outfit, ell porta una cosa, i després ella, al dia següent de Juit, porta exactament el mateix. Va haver un detall de que ell portava, com si digueres, una vella, portava una vella ahí, pues ella al dia següent portava una roba pareguda i en la corbata o en la camisa que portava una vella. Saps? Era com si digueres també... Però això jo trobo que també és coses dels abogats. Sí, clar, els abogats saben molt bé com a lo millor poden afectar a l'altre, saps? I són jugalls que a lo millor nosaltres no li donem importància, però algun psicòleg que puga explicar exactament els motius, pues sí que li troba un motiu i el fet de psicològicament matxacar-lo, saps? Claro, que a lo millor nosaltres des de fora no li donem importància, però a lo millor un altre o ells mateixes sí, saps? Va haver un moment molt guapo, això ho he vist en una red social, en TikTok, no sé si era un TikTok o un Reel, en què està declarant la germana de Johnny Depp.
i en seguida estava parlant en l'època de Pirates del Caribe. Sí. I en seguida hi ha un moment en què ella diu, cuando interpretava al capitán Jack Sparrow, i en el moment en què diu capitán, a Johnny Depp li diu una sonriseta de dient, hòstia, el capitán Jack Sparrow. No diu Jack Sparrow, sinó diu capitán Jack Sparrow, perquè clar, en la pel·lícula... L'ensalsa, no? L'ensalsa, sí, l'ensalsa. I entonces, clar, en la pel·lícula passa el mateix, perquè ell no és capità de res. Però el personatge es diu Capitán Jack Sparrow. I és el que dia uno en els comentaris, que el personatge de Jack Sparrow en realitat no és capitán de res, però és capitán de tots els que estem mirant-lo. I dius, hòstia, tio. En paraules, jo també he vist el moment en què ell es refereix a ella i aconsegueix d'una forma, sense desprestigiar-la, realment treure-li valor, sense dir coses negatives. O sigui, ell sabe molt bé què dir com dir-ho. La frase que diu de yo no te odio porque el odio es sentir y yo no siento nada por ti. Exacte, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. És que em vaig quedar en ella. Sí, perquè jo tinc jo tinc una filosofia pareguda que és odiar és donar-li massa importància a una cosa que no la té. I jo seguís que això, perquè jo en realitat no odio a ningú. Això és curiós, perquè quan uno odia és perquè ja has creat un llaç amb l'altra persona. Odiar és una forma de voler. Sí. Bueno, més que voler, a veure, per això diuen de l'amor a l'odio solo se va un paso. Però vull dir que és una forma de voler. És una forma d'enllaçar-te en l'altra persona, negativament. De dir, per què tinc que odiar jo a este tio o a esta tia? Si passa, tio, però si és que és perdre el temps. Pues això. I aquesta frase em va molar molt perquè és que és una frase que sí, que he gastat, que gaste. Ostres, ara que acabes de dir això, i ja estàvem parlant ara dels tribunals i tal, vaig veure jo un vídeo que tractava de una persona que estava sent jutjada perquè havia fet una barbaritat de crims o realment eren relacionats en abusos sexuals, ara que estem en el tema tribunals. I resulta que quan van eixir una barbaritat de testigs, perjudicades, i quan més li va impactar, o sigui, va estar una barbaritat de temps escoltant a tots. Quan li va impactar va ser quan va eixir un dels pares d'una de les afectades i resulta que li diu que no estava enfadat amb ell. Que realment el perdonava perquè això era obra del diable. Val? I ahir és quan ell, la primera vegada, després de tot el temps que estava ell ahir escoltant, quan li ix una llagrimeta. Es trenca, com dient. Clar, ell pensant, ostres, les barbaritats que jo he fet, i este senyor, que és el pare d'una de les afectades, encara diu que me perdona perquè realment era obra del diable, saps? És una forma també de, religiosament, tirar-te arrere en el moment d'odiar una altra persona. És al·lucinant. Bueno, tornant en lo de Juanito Profundo, también hay que decir una cosa. Profundo. Sí, en realidad no es Deep de Profundo, pero es Johnny Depp, entonces es dius Juanito Profundo. Pues lo que estaven dient, hi ha també una altra cosa que a ell li ha passat i a ella no, és que sobre no hi haurà ningú juit, no hi haurà ninguna sentència ni res, a ell se l'ha cancel·lat i ella ha continuat tinguent papers, ha continuat estant eixint per la tele, i ell no. A ell... Ho ha evitat. No, ho ha evitat no. Netflix va dir que no. Estava fent una sèrie o una pel·lícula en el que era el malo de Harry Potter, una d'això. L'han llevat, van posar un altre, el Mikkelsen La única empresa que després del que li ha passat l'ha apoyat ha sigut Dior. Que hi ha hagut algun anunci de colònia o alguna cosa. Ha sigut els únics que l'han apoyat de dir, mira, no hi ha hagut ningú juit ni res. Clar. A tu anem a continuar-te contratant perquè eres una estrella i portes molta gent. Sí, moltes vegades això passa. Jutgen abans de... I ell ho ha dit en el juit, i fa, a mi em dona igual ara eixir, no en aquestes paraules ho diu, perquè donar igual no ho té que dir, però de dir, a mi la vida ja me l'han destrossat. I ell, per exemple, ja ha dit que no va tornar a fer ninguna pel·lícula dels Pirates del Caribe. Ho ha dit, i fa, jo, ja encara que així isca jo guanyant, a mi ja hi ha molta gent que m'ha cancel·lat.
L'han jutjat abans i és així, això no es deuria de fer. No es deuria de fer mai. Perquè ahir el que ha passat és que ella va parlar mal sobre ell, o sigui, el xoc eixe de demandes és quan ella parla mal d'ell i ell després per difamació també li arrea una altra querella, ell a ella per 50 milions i ella a ell per 100. Tu veus, aquesta relació era supertòxica, tio. Els dos estaven que no. Que dius, no podeu estar junts. N'hi ha que sí, que es poden voler molt i tot això, però... Era completament tòxic. És com, per exemple, Will Smith i la dona està fent tonteries per la dona. I ahir el que li va passar, bueno, ja ho van comentar en el pilot, el que li va passar que li va eixir que si tenien una relació oberta, que si no sé què, no sé quantos. Al final dius, és que són parelles que dius, no funciona. Separeu-se, aneu-se en cada una una punta del planeta, perquè és que no. Al final se cremen. Però mira, es cremen.